Jornada de portes obertes a la promoció d'habitatges del sector de les Escudines de Manresa. La visita es fa en ple procés de sol·licitud per accedir a un dels 83 immobles que la Societat Municipal Fòrum hi està acabant de construir. Les visites seran aquest dissabte. Lluís Oliveres estarà al capdavant d'Esquerra Republicana al Bages durant 2 anys més. La formació va celebrar el congrés en el qual la pràctica totalitat dels assistents van validar la candidatura d'Oliveres, l'única que s'havia presentat. La formació espera presentar llistes a una trentena de municipis i busca la col·laboració de partits com Reagrupament per unir l'opció d'esquerra i independentista. Solidaritat Catalana per la Independència ha triat Manresa per celebrar el Congrés Nacional de la Formació i ha escollit el Palau Firal com a espai per reunir la seva militància. El partit assegura que el Bages és un dels punts on Solidaritat té més implantació. La Sígnia perd a la pista del Valladolid en la 20a jornada de la Lliga regular de l'ACB. El Blancos de Rueda va mostrar la seva superioritat durant tot el maig, que es va reflectir a la distància de punts al marcador. Els de Ponsarnau ocupen ara el 16è lloc a la taula, empatats amb el Meridiano Alicante. Coincidint amb el període de sol·licituds per accedir a un dels 83 habitatges de protecció oficial que s'estan acabant de construir al sector Escudines de Manresa. El proper dissabte, dia 12, es durà a terme una jornada de portes obertes. Els visitants podran accedir als habitatges a través de la passarel·la de la via Sant Ignasi, des d'on seguiran un itinerari per les 4 escales d'habitatges. Els horaris de portes obertes seran de 12 a 2 del migdia i de 3 a 5 de la tarda. La jornada de portes obertes permetrà als visitants fer un recorregut pels diferents tipus d'habitatge dels blocs en construcció. Però un dels atractius més destacats de la visita serà l'accés al terrat d'un dels edificis, des d'on, a més de poder contemplar les vistes de la ciutat, es fan evidents els criteris de sostenibilitat utilitzats en l'obra, amb els anomenats terres vegetals. Les actuacions que fa Fòrum té sempre la incorporació de mesures de sostenibilitat en l'edifici. Com comentava l'Àngels, que un dels atractius principals d'aquesta intervenció, que és, per exemple, la coberta jardinada, ja està en un grau d'execució prou avançat. I també pensant en aquests preus assequibles de lloguer i del que són també els repercutibles d'aquests habitatges, totes aquestes mesures, també la voluntat és que puguin incidir en el que és la reducció de despeses de consum. Aquesta obra es tracta, segons la regidora d'Urbanisme i presidenta del Consell d'Administració de Fòrum, Àngels Mas, de l'aposta més ambiciosa que s'ha fet a la ciutat, no només pel seu import global, que ascendeix a prop de 20 milions d'euros, sinó per l'actuació de recuperació urbanística del barri. És una actuació d'un import global de 20 milions d'euros, al voltant de 20 milions d'euros, que ha comportat no tan sols posar habitatges de lloguer protegit al mercat, sinó que ha de suposar tot un revulsiu per a la recuperació estructural i urbanística d'una part del barri de les Escudines vinculat a la via de Sant Ignasi i que per la seva vinculació a aquest torrent, que durant molts anys va ser el cul de la ciutat, no havia gaudit mai de la condició d'espai urbà. Recordem que l'empresa municipal Fòrum tancarà el període de presentació de sol·licituds el proper 18 de febrer. Lluís Oliveres ha estat reelegit president d'Esquerra Republicana de Catalunya al Bages. La seva va ser l'única candidatura que es va presentar al Congrés Comarcal celebrat divendres passat a Gaià i que va obtenir el suport pràcticament unànime del centenar de persones que van assistir-hi. Oliveres assegura que el partit al Bages es troba en un bon moment, amb ànims i predisposició per seguir picant pedra i guanyant terreny en el seu àmbit natural, el municipal. El partit està treballant ja amb l'objectiu de presentar una trentena de candidatures arreu de la comarca. El nostre objectiu en aquestes municipals és cobrir 30 llistes municipals, més o menys les que vam fer fa 4 anys. Amb això estem treballant, portem 1 any i mig treballant-hi i penso que ho aconseguirem. Almenys algunes d'elles també són renovades amb el seu cap de llista, començant per Manresa, que ningú s'enganya que presentem en Pere Colell, que és un bon candidat, que és un bon alcalde per Manresa, i continuant per altres municipis com pot ser Sant Joan de Vilatorrada i altres. Un dels aspectes que caracteritzarà el treball preparatori de cara a les municipals serà l'obertura del partit i la recerca del consens amb altres formacions, que, com és el cas de Reagrupament.cat, estan tancant acords amb Esquerra a diferents municipis de Catalunya.
Oliveres assegura que exemples com els acords de Puigcerdà podrien produir-se en diversos municipis del Bages. Nosaltres tenim molt clar que el partit l'hem d'obrir a tota la gent que se senti independentista, que se senti d'esquerres, i amb això nosaltres en aquest propòsit estem treballant. A nivell municipal també ho estem fent d'aquesta manera. El que passa que en aquests moments el que tenim més possibilitats d'arribar-hi a acords és en regrupament. També estem treballant amb la CUP, també estem treballant en algun cas amb la Solidaritat Catalana, però on hi ha més possibilitats és en regrupament. Tot i la batacada que van suposar els resultats de les passades eleccions autonòmiques, el president d'Esquerra considera que cal girar pàgina i centrar-se en preparar aquells projectes que ajudin el país a sortir de la crisi des dels municipis. Assegura, a més, que la formació té un projecte eficaç i que la lluita interna a nivell nacional no s'ha vist reflectida a hores d'ara al territori, on Oliveres espera continuar el projecte iniciat fa 2 anys, quan va succeir Marc Gès al capdavant d'Esquerra al Bages. El proper diumenge 20 de febrer, Solidaritat per la Independència realitzarà el seu primer congrés nacional al Palau Firal de Manresa. L'elecció de la ciutat de Manresa com a seu pel congrés ha estat conseqüència no només de la centralitat geogràfica, sinó també de la força que té Solidaritat Catalana a la comarca a nivell de militància, una de les comarques més actives, així com pels bons resultats obtinguts al passat 28N. Des del primer moment, Solidaritat Catalana al Bages s'ha implicat en la preparació del Congrés i s'ha marcat com a objectiu aprofitar el Congrés per potenciar la comarca. L'executiva comarcal creu que és una ocasió única per potenciar el turisme i els productes que ofereix la nostra comarca, així com començar a desenvolupar un canvi de mentalitat entre els manresans per tal que s'impliquin en la construcció del futur de la ciutat, un dels eixos que vol desplegar Solidaritat Catalana a Manresa durant la campanya de les municipals. El congrés s'estendrà durant tot el diumenge. Els adherits a Solidaritat Catalana debatran i votaran els estatuts del partit i el programa marc, que s'ha elaborat de cara a les municipals. A més, es votarà l'executiva nacional, a la qual pot optar qualsevol adherit i que serà l'encarregada de dirigir el partit a partir de llavors. L'Associació Comarcal d'Empresaris del Berguedà, la CEB, acollirà el proper dijous, dia 10, una sessió informativa sobre el projecte RS Berguedà, organitzat pel Consorci de Formació i Iniciativa Cercs Berguedà, amb la col·laboració de la CEB i l'Associació pel Desenvolupament Rural de la Catalunya Central. El projecte de RS Berguedà pretén la promoció de la responsabilitat social empresarial a 7 empreses d'aquesta comarca en la seva fase inicial. L'objectiu no és altre que garantir el desenvolupament equilibrat de les activitats socioeconòmiques del territori i promoure i sensibilitzar les pràctiques de responsabilitat social, cosa que permet articular la rendibilitat econòmica a la social i ambiental. Així, una consultora especialitzada en sostenibilitat i medi ambient farà les sessions informatives i formatives per finalment realitzar un pla d'acció individualitzat per a cada empresa, amb l'objectiu que s'implanti alguna de les propostes de millora en el transcurs del 2011. A la sessió no només hi assistiran membres de les 7 empreses de la fase inicial, sinó membres d'altres empreses com a oients, i és que l'objectiu és poder implementar el projecte a moltes altres companyies del Berguedà a curt i mig termini. La Sígnia Manresa va patir una de les derrotes més clares de la temporada aquest dissabte a Valladolid davant d'un Blancos de Rueda que es troba en plena dinàmica positiva. Els manresanistes només van poder aguantar el ritme durant el primer quart per després anar-se diluint a poc, concedint una diferència final de 26 punts. El primer quart va ser molt obert i amb els dos equips més preocupats per atacar que per defensar. El primer parcial es va tancar amb empat a 18, però el treball defensiu de la Sígnia no era l'adequat. Segons va comentar Jaume Ponsarnau, la Sígnia va voler jugar de tu a nivell ofensiu, el que va acabar sent un error, ja que al darrere no tenien el to necessari. Al segon quart, l'equip de Fisac va millorar el seu nivell defensiu i els manresans no van saber trobar les seves opcions en atac. Això, sumat a l'encert que seguia tenint el rival, va fer que marxessin a vestidors amb una desavantatge de 10 punts, 37-27, amb un triple sobre la botzina del local Diego García. La represa va ser una continuació del segon quart amb l'afegit del moment dramàtic del partit, quan l'Àlex Llorca va tornar a patir una luxació a l'espatlla dreta, la mateixa que es va operar abans de començar la temporada. El tercer quart va cloure's amb un parcial de 31-14 pels locals. Només en el darrer tram i amb el partit ja sentenciat, la Sígnia va aconseguir recuperar algun punt per acabar 90-64.
Ara toca descansar i recuperar-se mentalment i físicament per preparar el pròxim partit, que es jugarà el diumenge 20 de febrer al Nou Congost contra el DKB Joventut i on podrien reaparèixer Alfons Alzamora i Sergei Gladir. Amb aquesta derrota, la Sígnia continua 16è, empatat amb el Meridiano Alicante amb 6 victòries i a 2 del Lagunaro, que és 14è. Seguim sota els efectes de l'anticicló, que anuncia pocs canvis. De moment fins a mitja setmana. Predomini de sol, per tant, i temperatures diürnes agradables i suaus per l'època. Termòmetres amb màximes que podran arribar a ser de 16 graus a Manresa. Una mica menys, 13 a Berga i 14 a Solsona. Les mínimes, però, seran especialment fredes a la capital del Bages, únic punt on els termòmetres continuaran sota 0, 4 negatius concretament, 5 i 3 graus positius a Berga i a Solsona.